Ara us vull ensenyar una cançó amb els nostres calamars nous de trinca, vale? La podeu fer si heu fet calamars o si no, podeu fer els moviments vosaltres amb els braços. Així, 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 fer vosaltres de calamars, vale? El que us pugueu inventar, imaginar, podeu posar el vostre nadó al davant i fer vosaltres els moviments fluïts, vale? Tota l'estona. O també podeu jugar amb un mocador. I ara us ensenyaré la cançó del pop de cascavell. Fa així. Mireu, quin soroll fa el cascavell? Fa clinc, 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 clinc. O també fa clinc. Oi? Doncs mireu, la cançó fa així. Clinc, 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 clinc. Clinc, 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 clinc. Clink, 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 clink. Soc un pop de cascavell que quan em moc toco. Soc un pop de cascavell que quan em moc toco amb ell. Que quan em moc toco el cascavell. Soc un pop de cascavell que quan em moc toco. Soc un pop de cascavell que quan em moc toco el cascavell. I quan em moc toco encara més el cascavell. Què us sembla? La podeu provar a casa, podeu inventar-li noves estrofes, podeu fer-li nous moviments al pop, a veure els vostres infants com reaccionen i s'inventen respostes en aquest pop de cascavell. I ja m'explicareu. Vinga!